molt la lluna. Hola, jo sóc Ainara i de major vaig a ser ballarina perquè m'agrada molt ballar. Hola, soy Ainara. Me encanta ser policía. ¿El qué? Porque me gusta mucho. Acción. Hola, me llamo Jaime. No sé. ¿El qué? Acción. Hola, soc Elies i de major m'agradaria ser guiatge perquè així ma mare tindria més diners. Soc Ferran i de major vull ser policia perquè m'encanta molt. Me llamo Gabriel y de mayor quiero ser vigilante porque me encanta vigilar la fábrica. Hola, m'agrada ser biciclista ¿El qué? perquè m'agrada bici. Soc Marc, m'agrada molt el futbol perquè m'agrada marcar gols. Hola, em diuen Marc. A mi m'agradaria ser de major futbolista ¿El qué? perquè m'agrada molt el futbol. Hola, soc Marta i a mi de major m'agrada ser policia perquè m'agrada els cossos policies. Hola, soc Mireia. Vull ser veterinaria perquè m'agrada ensenyar. Hola, soc Mireia i de major vull ser metge perquè m'agrada curar els xiquets. Jo quan sigui major vull ser bombero perquè m'agrada molt l'aigua. Hola, soc Rafael. De major vull ser espia perquè m'agrada molt espiar. Hola, yo me llamo Samael. De mayor quiero ser profesora porque me gustan mucho los niños. Hola, soc Sara i m'agrada molt ser mestra perquè m'agraden molt els xiquets. Me digo Sara, de major voldria ser ballarina. ¿El qué?